Com a expert en medicina natural i dietètica, et presento Gluconova, de Nova Diet, un complement alimentari pels teus nivells de glucosa, i et diré per què. En la seva composició trobem 3 extractes fluids: el de cues de cirera, que ajuda a mantenir els nivells de glucosa, el de canyella, que redueix els pics de sucre després de les menjades, i el de llimena, que ajuda a controlar els desitjos de dolç. Qui hauria de prendre-ho? Totes aquelles persones que han de mantenir els seus nivells de glucosa en equilibri, siguin joves o adultes. Quins són els seus beneficis? Aquest suplement pot ajudar a mantenir uns nivells de sucre estables, a millorar la sensibilitat a la insulina i promoure un metabolisme sa, permetent-te gaudir d'una vida activa i plena de vitalitat. És clau per mantenir la teva glucosa en harmonia. No esperis més, fes-te amb ell i viu la vida amb equilibri. Estem aquí per assessorar-te. A les Coses Bones, al carrer Major 12 de Molins de Rei, 93 680 11 94.